Jardí de les escultures. El Jardí de les Escultures és un espai creat el 1990, en una zona enjardinada al costat de la Fundació Joan Miró, que antigament es coneixia com a plaça del Sol. En aquest espai hi havia, des de 1909, una escultura de Manelic, de Josep Montserrat, un homenatge a l'escriptor Àngel Guimerà, escultor que encara hi és en un espai central del jardí. El projecte es va formalitzar amb l'acord d'Eduard Castellet, president de la Fundació Joan Miró, i de Lluís Alarcón, conseller delegat d'Uralita, empresa que va córrer amb les despeses del patrocini. Va dirigir el projecte Rosa Maria Malet, directora de la Fundació Joan Miró. Malet va escollir els artistes d'entre un grup d'artistes joves que havien exposat en l'Espai 10.
El conjunt de vuit obres va ser inter... El conjunt de vuit obres va ser inaugurat el 15 de desembre de 1990. L'any 2002 va realitzar-se una restauració pel deteriorament que havien patit algunes de les escultures. Pla de Vall, Gran Fus, 1988. Ernest Altés, Gènesi, 1999. Gabriel, Tonos, 1988. Tom Carr, Agulla, 1988-1990. Jaume Plensa, De l'Arte, 1990. Josep Montserrat, Manelic, 1929. Pep Duran, Transparent, el paisatge, 1990. Pere Jaume, Teulada, 1988-1990. Riera i Aragó, Gran avió d'hèlix blau, 1990. Sergi Aguilar, DT, 1996-2002.